Clar, això que diuen, un altre, i tu, ah, que bé! Clar, això quan comences fa molta gràcia perquè dius, hòstia, ja ha agradat. Però quan ja portes una gira, 60 concerts, diuen un altre i dius, vale, molt bé, un moment. Tu fes allà i dius, aviam, o sigui, hem vingut a tocar i vosaltres no heu pagat ni un duro. Val? Això per començar. Després, estem aquí tocant des de fa una hora i mitja. Quants de vosaltres hi éreu fa una hora i mitja? La meitat. Aviam, aleshores, com teniu el morro demanant-nos un altre? Sí, un altre? Vinga, doncs la canteu vosaltres. Oh, sí. Comencem a jugar amb ells i tal. Deixem quan vagi als concerts que no demaneu sempre un altre, perquè... No, demaneu una cançó en concret. O una cançó en concret. Currant, eh? És com si li dius, ets un client d'una oficina i dius, tu, fes una hora més avui, va, va. Clar, no. És com el tema de la fleca, no? Tu vas a comprar el pa, no? I tu vas a comprar el pa a les 8 de la nit, no? I et diuen, has tancat això, no? Tens allò, una reixa tancada. Clar, hi ha molta gent que acaba el concert i que et veuen ja el camerino sortint, no? I et diuen, escolta, a quina hora comença això? Xato, són les 6 del matí, eh? Vull dir, com que a quina hora comença? Vull dir, a quina hora has començat tu? A veure! Sí, saps? Perquè clar, o sigui, no veus que no és broma. A veure sucs de pinya, de llimona i de maracullà. Clar, el tema és, es té una sensació de que els músics hem d'estar sempre tocant. I de fet és cert, però els concerts duren el que duren, no? I normalment solen durar una hora i mitja, com a molt dues hores. I sis hores, a nosaltres en algun cas ens ha passat, però clar, és allò que dius, home, amb una miqueta de calma, que també som persones, no? I sobretot, els cantants, que només cantem, el problema que tenim és que, clar, nosaltres, clar, tenim unes cordes que no es canvien. O sigui, tu no pots anar a la botiga de música i dir, dona'm una sisena i una segona, saps? Perquè clar, ells te la donaran, però de guitarra, no de veu. Ara digue'm un punt, quantes cordes vocals hi ha? Pues no ho sé, depèn de la persona, dues? No? Depèn de la persona. Clar, si té la veu molt aguda, de tenir sis... Sembla que només n'hi ha dues. Dues n'hi ha. Sí. Clar. Bueno, jo no les he vist mai. Algú les ha vist, les cordes vocals? No, però com m'ho han explicat. T'ho han explicat al col·le, eh? Sí, com són? Són vermelles, no? Com sempre, Va, ara el que jo volia preguntar, som-hi. Acura-ho. Frases de cançons d'aquest nou disc. Per exemple, la cançó Amor de Contrabando, eh? Sí. Què dieu? Esport nacional... Anar xerrant per destruir sense saber. M'encanta, eh? Això és l'esport, a més, l'esport nacional, eh? Tothom opina de tot. Torna a dir-ho. I generalment criticant, mai donant la part positiva, eh? Sempre criticant, i a més sense tenir idea del que parla. És que estem en un país on el tema de la llibertat d'expressió ens hem passat de frenada. Vull dir, ens hem passat de frenada de fa molt de temps. Aleshores, som molt barruers. Ha arribat un moment que opinem de coses sense saber-ne. A altres països això no passa. Tu, per exemple, si et demanen l'opinió sobre alguna cosa, a Alemanya, si no en saps, dius, no en tinc ni idea. Aquí, tothom té una opinió formada de tot. Aquí, a Itàlia, per exemple, tothom sap de tot. O sigui, tothom sap de futbol, tothom sap de política, tothom sap de medicina, tothom sap de música, evidentment. Tothom sap d'amor, no? I això va una miqueta sobre l'amor. Perquè moltes vegades el que passa, i per això vam escriure aquesta cançó, tu quan veus, per exemple, un noi català amb una noia cubana, doncs dius... Aquesta noia està amb aquest noi per l'interès. Per l'interès. Eh? Això és per algú. Pel caler, saps? Pel caler, per la pasta. Tu veus, per exemple, una noia rossa despampanant que va amb un noi bastant lletxot d'aquí i dius, aquesta és russa i aquesta busca algú. Home, sí. Per l'amor de Déu, ens ha quedat, no? I això és el que diuen aquesta cançó, que tothom parla sense saber, perquè moltes vegades si coneixes aquella gent ja no ho dius, perquè a vegades sí que és cert que hi ha algú que té, doncs això, mala intenció, però la gran majoria de gent, si està amb algú és perquè vol, o sigui, no pas perquè l'hagin obligat ni perquè busqui res més al darrere. A veure, Guillem, aniries amb alguna noia perquè fos milionària, encara que fos lletja? No. I tu pagués tot? No. I tu, Joan? No sé. Que et paguis totes les PlayStations i aquestes coses que vulguis. Que portés al camp del Barça. Que portés al camp del Barça, a conèixer-los a tots. Val 100 euros. 100 euros, eh? En què és 100 euros? Una entrada. Mare de Déu, no, són més barates. A Camp Nou. Va, última ronda de preguntes. A internet els consells. Aviam, va. Sí, a internet. Quin parc és el del videoclip? Quin parc és el del videoclip? Sí, hi ha un videoclip que surt. Sí, el de Llestos. El parc aquest és un parc que hi ha a Barcelona, al costat del Palau Reial, i la parada de metro és Maria Cristina, no? Parada de metro. Palau Reial. I és just un parc que hi ha just al davant. O sigui, era un parc que era reial i ara ja no ho és. Ara ja és nostre, diguéssim. I és una... Ara és republicà, no? Ara és republicà. Vam passar nosaltres per allà i pim-pam, ara és nostre. És un parc públic de Barcelona.
Sí, sí, molt xulo. Això de ser curiós, no? Posar-se ja sense ningú tocar? Sí, sí, sí. Bueno, curiós, curiós i... Sí, és... molta gent passa... Hotel local. No gaire bé, eh? Hotel local, aquest. I mira aquests bruts, sí. Tocant aquí al mig, que ningú els mira. I per qui canten, no? Per qui, i per què tanta llum? I tu amb cara de motivat, allò. A més cantant que no s'escoltava res. Vull dir, no s'escoltava res, perquè clar, tu cantes i en un videoclip tens la música clar. De la cançó. Per no fer-ho malament, perquè si no, clar, la veu aniria per aquí i la música aniria per allà. Però els músics fan veure que toquen en el videoclip? Els músics toquen. Toquen de veritat. I toquen la cançó. Vull dir... Però el cantant no canta. I el cantant canta, no, no, i tant, i crida. Però, clar, això no es queda gravat per un micròfon. No es queda gravat ni molt menys. Aleshores, clar, la història està en que et sents una miqueta ridícul. És com raro, no? Cantes per ningú. Però amb els tres observadors internacionals avis... Sí, tres i deu. Com han acabat, eh? Tres i deu. Si a Barcelona al final han fet un anunci, que diuen, vols saber d'obres? Sí, sí. Demana'ns a nosaltres. Els experts amb obres són els avis, eh? Els avis. Sí, sí. No heu vist mai vosaltres que a les obres sempre hi ha els avis? Ah, sí, que comencen a criticar. Sí. Ah, veus? Mira. I això abans es feia diferent. Sí, sí, això res. Aquests forats que fan aquí, això no serveix per res. Això un terremoto, eh? Un terremoto aquí. Llavors venen amb vosaltres, estudiar hauríeu de fer vosaltres, eh? Bruts! Saps això? Que ens increpa, eh? Treballar, no heu de fer. Que no foteu res aquí, què feu a les 11 del matí? Ballar. Bruts! Molt bé, va. Algú li ha quedat alguna pregunta pendent? No. No? A mi una, però no em ve de gust dir-la. Bueno, tu. T'ha fet que s'ha pogut. Tu sí? Sí. Doncs va, endavant. Sí, va. Però més bo que no. Amb calma, tu, com sempre. Més bo que no la digui. Més bo que no la digui. Anna, va, Aina, va, ara sí, l'última, eh? Quants membres sou en el grup? Set. Això és una pregunta, això ho he dit jo al principi. Som set. Som set. Set. Com els dies de la setmana. Són set i cap noia. Set i cap noia. Jo proposo... Set i un tècnic. Va fer una mena d'operació triomfo per captar una noia rumbera. Home, aviam. Com la Trinca, que ara està buscant els trincos. No, quan aneu de... Busca la rumbera. Una rumbera. No, quan vagin de gira que platin cartells, es busca... Es busca rumbera. Es busca rumbera. Clar, clar, un cos de... Home, no és una mala idea, això, eh? Es busca rumbera. Es busca rumbera. Mira, podíem fer un càsting i cada concert... Un càsting per internet, que ha sortit la gent... I a cada concert ficar-ne una. Sí, sí. Ella s'hi presenta, eh? T'hi presentaries com a rumbera? Com ho veus, tu? Com ho veus? Ai, jo no li he agradat massa la idea. Home, està molt bé proposar idees, però clar, si tu no hi participes... Exacte. Per cert, va, acabem sempre amb dues preguntes que fem a tots els músics que venen. Aviam. Primera, una anècdota, o la més divertida, que recordeu. Vinga, nosi. Les difícils li passen, no? Si faig així, hey, fing. Se va passar mateix, a més es menja cada marrón. No sé, ara... Tic-tac, tic-tac. Home, aviam, jo d'anècdota divertida, en el darrer viatge a Itàlia, anàvem amb la furgoneta... A Itàlia us ha de passar tot de moment? Sí, sí. No, perquè clar, són moltes hores. No, és que... Anàvem amb la furgoneta... Digues. Digues la mateixa? No. Ah. Imagines que la diu jo la mateixa. Doncs anàvem amb la furgoneta i el percussionista el dia que es va quedar dormint, no? I aleshores... Mentre conduïa? No, ell ja estava al costat. Érem tres al davant, tres al mig i tres al darrere, no? I es va quedar dormit, sempre es queda dormit. I aleshores li vam dir al conductor, tu ara frena en sec, a l'autopista, frena en sec que tots cridarem. I bueno, de fet ens va agafar, però li estem guardant. Però va ser molt divertit perquè clar, es va despertar just en el moment que estava a punt de frenar, no? I tots clar, ens vam fotre a riure. Un atac de cor quasi, no? Clar, va ser... Sí, sí. I de fet la nostra idea és filmar-ho el dia que l'enxampem i penjar-ho en YouTube. Molt bé, això té molta amistat i molta amistat. Sí, sí, bueno, al YouTube ja us enviarem, també. Ui, com miri el programa... Ara us sentim. No, tranquils. Molt bé, va. Perquè no ens mira. No, està en una casa perdut, aquest. I per acabar, última pregunta. Si podeu donar un consell a tots els nens de Catalunya i nenes, que ens veuen. Un consell? Sí. Directament a càmera o vosaltres us explico? Saps jo? Que dormiu molt. Nens de Catalunya. Nasi, mira que no et veuen. Que estudiïn molt. Nens de Catalunya, això. Primer de tot, estudieu molt. Sobretot, anglès. Què direu? Per què anglès? Perquè això de sortir fora, perquè això no ho sabeu mai com anirà la vida. Primer per lligar, no? Llavors. Per lligar va molt bé. Per lligar és la clau. Perquè clar, allò el rotllo dels gestos i els riures i el balloteo serveix. Però sobretot serveix els idiomes. Els idiomes són importants. I que siguin feliços. Això és molt important, també. Felicitat. O sigui, primer de tot, sigues feliç, després aprens idiomes, que encara seràs més feliç. El lligar i el parlar idiomes ja comporta felicitat. Ser feliç. Sí, sí. No, si ets feliç, lligues i... També és veritat. Tot. És directament proporcional. Va sol. Sí, sí, sí.
Bueno, doncs això, o sigui, felicitat i aprendre idiomes. Molt bé, doncs jo crec, avui hem tingut el Tam Tam, el Sota Zero, supersimpàtic. Jo crec que dels grups més simpàtics que han passat pel Tam Tam, veritat? Tu què dius, Aida? També, sí, simpàtic. Jo amb anglès no sé gaire, no? Però feina seria... Hola, amb anglès? Com es diu en anglès? Ciao, no? Molt bé. M'acabo, nena. Doncs vinga, fins aquí arriba el Tam Tam, moltíssimes gràcies per haver vingut i un fort aplaudiment pel Sota Zero.